Presentem a l'home del capell de palla de Maria Josep Escrivà, publicat per Edicions 96, així a la 52a edició de la Fira del Llibre de València. Maria Josep, benvinguda. Hola. Qui és aquest home del capell de palla? L'home del capell de palla, com diu el conte, viu en els somnis de la gent. Viu en els somnis de la gent, viu sempre a l'estiu, per això porta un gran barret de palla, un gran capell de palla que el protegeix del sol. I no viu si els altres no el somien. I va a cavall d'una bicicleta de ferro. I així va desplaçant-se i va ocupant aquell espai a mitjan camí, per a mi, tan interessant entre el somni, la ficció i la realitat, saps? I així la gent que té algun somni li dona vida a aquest home. És una història d'amor. Alguns diuen que una història d'amor impossible, perquè només té lloc als somnis, i si no, no. Però per mi és... O possible. O possible, perquè de fet els somnis també formen part de les nostres vides, i què faríem, què seria de nosaltres sense somiar, no? Això. I a banda, és un llibre un tant especial, en uns il·lustracions molt especials, que darrere hi ha una història. Sí, sí, són unes il·lustracions que fa Amadeu Vives sobre arena. Ell és il·lustrador, és artista gràfic, escenògraf, i fa té aquest art tan bonic que jo no coneixia fins que el vaig veure a ell, que és d'il·lustrar sobre una taula amb una base d'arena. Ell il·lustra al mateix temps que jo en escena vaig llegint el conte, vaig narrant-lo en directe. Ell va il·lustrant, i després aquestes il·lustracions es projecten en una pantalla en l'escenari. Així anem narrant el conte i les il·lustracions van fent-se i van desfent-se. També és aquesta fragilitat, saps? Aquesta màgia que existeix en el moment però que després ràpidament... Es borren. Quan fem l'espectacle en directe hi ha vegades que la gent diu: jo quan he vist que es borrava tot allò, quina llàstima! I ho trau clar, però torna una altra vegada a crear-se. I com ha sigut aquesta manera de treballar en aquesta il·lustració tan especial? Sí. Quines complicacions o avantatges també podrien ser obtingut a l'hora de treballar junts? Per mi tot avantatges. Jo no m'ho podia imaginar que podria donar de si el conte per a que ell l'il·lustrara. A mi em van proposar una amiga, que és Cristina Martí, que participa en l'espectacle tocant la dolçaina, igual que Xavi Richard, em van demanar un text per poder-lo escenificar, per poder-lo acompanyar amb les il·lustracions aquestes amb arena i també amb música en directe. Aleshores jo vaig pensar que més que poesia, que era una miqueta el que esperaven de mi com a poeta, jo vaig pensar que era millor tenir un fil narratiu constant, no? I aleshores que el relat era més bona idea que no la poesia. I quan li vaig explicar a Amadeu Vives, l'il·lustrador, que jo tenia un personatge que anava cobert amb un gran capell de palla, que anava en bicicleta, aleshores ell de seguida va captar aquesta plasticitat del conte. I per tant, per això el dic que tot han sigut avantatges, perquè ell ha sabut veure en un conte que realment és molt senzill d'argument, molt, molt. L'home del capell de palla viu si els altres el somien, i a mesura que el somien arriba un moment en què troba una xicona jove que és la primera vegada que viu l'amor. I això és el conte, val? Sí. No podem contar. Ja no diem el final. No diem, perquè la gent el llisga i contempla aquestes meravelloses, sí. Sí, mira, aquestes meravelloses il·lustracions. I aleshores ell va veure la part plàstica de tot això i crec que els dos, la part literària i la part plàstica, crec que es complementen magníficament bé. Pues hi ha en el test, pues hi ha en les imatges, i el resultat és l'home del capell de palla. Text de Maria Josep Escrivà i il·lustracions d'Amadeu Vives. Sí. Un plaer haver compartit, Maria Josep, estos minuts així en la Fira del Llibre, i
molts projectes sí, que no falten. Moltes gràcies. És un projecte que ens fa veure en directe, que des de criatures de 4 anys fins a persones grans surten encisades després de veure aquest espectacle.